Dins de les escoles oficials d'idiomes, una de les activitats de comprensió escrita correspon al que la Junta anomena estructures lingüístiques, és a dir, un fragment del qual s'han llevat paraules i després hi ha tres opcions. L'activitat és dir, vaig, per exemple, en el text, vaig veure un xic, espai, i després posa A, B, C, amb el qual és l'opció A, amb el que és l'opció B, en qui és l'opció C, i hem de triar una de les tres. És una activitat, entenem, més d'estructures lingüístiques, més de gramàtica que no de comprensió escrita, o si més no una barreja, vaja. Aleshores, això llavors dic, també apareix en les escoles oficials d'idiomes, però amb el nom de comprensió escrita, mentre que la Junta Qualificadora li dona el nom d'estructures lingüístiques i és el mateix del model antic de la Junta. Apartat següent, apartat de comprensió oral. Este apartat no apareix com a tal en la Junta Qualificadora i en les escoles oficials d'idiomes sí. No entenc que no aparega l'apartat de comprensió oral, perquè és el que en anglès anomenen listening i és un apartat ben complicat que entenc jo que sí que suposa una dificultat. És a dir, sentir una audició, una cançó, un programa de ràdio en què intervenen diversos parlants i hem de respondre A, B, C, o hem d'interpretar o hem de dir, això per a mi és complicat. La Junta, aquest apartat no apareix ni en el model del C1, que ja s'ha fet, ni en el model del C2, no sé què canvien les coses, però bé, en l'escola oficial d'idiomes apareix i entenem que apareixerà. Veurem el futur. Ara passem a l'apartat de conversa i diàleg. Això seria expressió oral. La Junta considera que això també suposa comprensió oral, no tan sols expressió, sinó també comprensió oral, i entén que aquesta part està inclosa així. És a dir, en l'escola oficial d'idiomes i en la Junta Qualificadora, en tots dos llocs, ens donen una fitxeta i hem d'interpretar, hem de llegir el que posa la fitxa per dues cares. Ahí hi ha un monòleg i hi ha un diàleg. Diferències entre cadascun? En tot cas, el temps. En principi es parlava que la Junta Qualificadora aquest diàleg el faria amb un dels professors, però sembla que per qüestions que no venen al cas, pot ser per la quantitat de gent, el diàleg es fa per parelles, i en l'escola oficial d'idiomes sempre s'ha fet per parelles i aquest diàleg. Resumint, apleguem i ens donen per parelles una fitxa en què apareix el monòleg exclusiu nostre i el diàleg que farem amb un company. Aquest company també té la fitxa en què és comú el diàleg, però el monòleg és seu exclusiu. A veure, el temps que hi ha en l'escola oficial d'idiomes per al C1, per al monòleg, 3 minuts i mig a 4, i en el C1 la Junta Qualificadora ha donat 3 minuts per fer el monòleg, temps aproximat. Mentre que el diàleg en total de l'escola oficial d'idiomes sol ser entre 6 i 7 minuts i la Junta Qualificadora en el C1, el C2 no s'ha fet encara, donava 4 minuts de conversa.
ja sabeu, els temes de conversa solen ser temes d'actualitat, i a l'escola oficial d'idiomes és prou comú, és molt fàcil que siga comú. Uns temes actualitat, fugint d'aspectes conflictius com política, religió, temes d'actualitat. Taxa rosa, recorda que hi havia l'escola oficial d'idiomes, i per exemple en la Junta, en el seu, es va fer, per exemple, models de família, sèries de moda en televisió per al monòleg, i per al diàleg, per exemple, escola matinera.